Bon dia, estem entrant en la Fira Internacional de la Música de Shanghai. Anem a seguir a Ignasi. Acabem de passar el control de seguretat i la veritat és que hi ha molta gent. Estem només a l'entrada de la fira i gent se'n veu a pataes. És una cosa fantàstica. Tenim així molta gent mirant, això és una cosa increïble i anem a intentar registrar tot el que passa en la fira. Tenim violinistes, per així. Tenim guitarres, violoncels. Una cosa fantàstica. Veurem què passa així. I així és com arriba. I així és com la policia de Shanghai ens diu que parem.